Cardona esdevenia el 18 de setembre de 1714 el darrer baluard de les llibertats de Catalunya. Començava així un període fosc de la nostra història col·lectiva, on el poble i el país s'havien de refer d'una de les pitjors guerres viscudes. Malgrat les dificultats terribles, els cardonins i cardonines i els catalans i les catalanes se'n van en sortir. Amb esforç i treball van reconstruir el país i, sobretot, van mantenir viva la flama de la resistència. President, li entreguem en nom de la vila de Cardona la flama de la resistència i la determinació, la flama que és testimoni de les generacions passades, dels que els van lluitar per Catalunya, els seus drets i les seves llibertats, però que també és símbol de la Catalunya d'avui i que ara ens ha de guiar definitivament cap a la llibertat. Ja en portem uns quants des que un dia del mes de gener, el 10 o l'11 aproximadament, vàrem fer l'obertura de tots aquests actes, concretament a la Seu Vella, a Lleida, i han anat continuant al llarg de tots aquests mesos, d'aquests darrers mesos, en un any que tots ho sabem està carregat de simbolisme. Aquest 2014, 300 anys, efectivament, des de la pèrdua de les constitucions, de les institucions, dels drets, de les llibertats, i avui, poc o molt, som hereus de tot això. Som hereus de la resistència i de la determinació d'aquella Catalunya que no va voler quedar petrificada i al mateix temps som hereus també de tota aquella voluntat, d'aquella determinació, d'aquella empenta, d'aquella capacitat d'iniciativa que va portar a moltes catalanes i catalans a espavilar-se amb el que hi havia i amb el poc que hi havia arribar a construir un país com el que hem anat coneixent després amb l'evolució dels temps.